Jesús. Tecnològicament i que té uns habitants pues, cada dia més pobres, que cada dia tenen més pujades en l'aigua, en la llum i en l'energia en si, i ara més a més pues, en el transport públic. No? Nosaltres creiem totalment que això passa perquè baixi aquesta tarifa, aquest preu de la T10 i bueno, estem aquí en recolzament absolut amb